Jo bé, la veritat que, <laughs> la veritat que bueno, al final fa dos mesos que estic entrenant en l'equipo, ara m'estic començant a notar més, més fort, més, millor físicament i la veritat que, que estic cuidant el ritme de, de, de l'equipo i de, de la categoria, no? que és el que, que un vol i, i, vol, i bueno, al final t'ho dona uh, per aportar uh, a cada partit el que sigui i el que t'ho doni el míster. Tinc molta, molta il·lusió pues, que arribi el primer gol, que uh, sigui el, el primer gol a, a primera divisió que, que faria, i sobretot perquè al final pues, tinc els meus amics, la meva família, la meva parella, pues, que m'estan ajudant i animant cada dia per venir a entrenar i fer-ho el millor possible. Sobretot que m'aporti uh, tres punts, que, que és el més important, al final l'equipo.